I used to worry about the shadows. I hated knowing there was something there that I could. La jornada d'avui és una cloenda gairebé del que fan en el curs. Es tracta de fer una trobada de totes les cooperatives, és l'única que es fa durant l'any i per tant es coneixen i ens trobem tots. Per què? Doncs per fer una valoració, primer per escoltar algun exemple com hem tingut aquest any del Cooking Girona, d'un exemple de cooperativa amb un marc diferent. Wish I could go back to the day when it was only night that made me afraid, when it was only lions and tigers, but now it's heartaches and liars and wondering just what does the future hold, 'cause I don't know. I després el mercat, i es tracta de tenir la parada, preparar la seva parada al mercat i vendre els seus productes. Sometimes I stand out by the ocean. It makes me notice there is something so much bigger than me. Keep trying to come up with the answers. I still don't know if I can figure it out, but in a life made up of moments we're all nothing but memories. És important això perquè el fet de fer la cooperativa hem après tots a treballar en equip. O sigui, és molt difícil, tantes persones diferents com les que som, posar idees en comú, acceptar-les totes i fer el que hem fet fins ara. O sigui, és un treball supermaco. Pensava que al punt de vista de l'economia sempre eren números i tal. Al fer això m'ha donat com una vista molt més àmplia de tot el que és l'economia i la veritat és que al fer una cooperativa i tal he après bastant la manera d'organitzar-me, perquè clar, ser la presidenta costa molt, després de saber que una cooperativa no només manes tu, sinó que mana molta altra gent, que són els teus companys, i aprens a conviure amb els teus companys. A part de tot el que fas amb els proveïdors i tot això, aprens a conviure. When did the monster become the man in the mirror? When did my understanding of life stop at the ceiling? I could tell you stories of sleepless nights and worries of all the things I cannot control. Wish I could go back to the day when it was only night that made me afraid, when it was only lions and tigers, but now it's heartaches and liars and wondering just what does the future hold. L'Ateneu Cooperatiu està format per un conjunt d'entitats públiques i privades del territori. Entre aquestes entitats hi ha l'associació Emprèn-Gi i la voluntat és de treballar tots junts per promoure, com deia, l'economia social i el cooperativisme. Doncs la funció que fan Emprèn-Gi està completament en sintonia amb els objectius de l'Ateneu, perquè el que fan és, des d'edats ben joves, fer aprendre, ensenyar i transmetre tots aquests valors cooperatius d'una manera més molt pràctica, és a dir, uns estudiants que tot un any estan posant a la pràctica tota la teoria.